Em sembla que farem una pizza. Farem una pizza. I no l'ensenyarem perquè no us hem ensenyat res de l'altre que heu fet. És És vegetariana. veritat. No m'ensenyes res. Escucharás aceite de oliva virgen extra. Important, això. Ah, exacte. Bàscula. Com que una... No! Com funciona Què és una això? bàscula? Li fotes coses a sobre i pesa. Però això no és una Òbviament gafa. que és. Com ha de passar això? Esteu bé? Clar que pesa això. No! A veure, vale, ara. Esteu veient això? És que al igual això és una bàscula normal. Però has vist una puta bàscula elèctrica una vegada? La meva! I com és? Pues sí. un Això és una bàscula. És una cosa Això és un així. plat i això tu et diu que és el mateix, l'únic que està... Però és molt Una rar. meva. Com... No. No m'agrada No, això. a mi tampoc. Sí, no se't cau tota... M'ha anat el nil a veure això. Això és una pizca de sal. No, això és perquè la posis tu i et dono els És que ingredients. jo no sé quan és una pizca de sal. Cony, doncs tu cuines. No, jo no poso sal. Leire, tu cuines. 2. Pues una. I... Ja està. Oh, ja està. Vale. Ah! Els 200 mil·lilitres. I per això no aguanten colleres. Això s'arregla amb vodka, si voleu. No pots fotre-li vodka a la pizza. No. Farina i aigua. D'alemanya. Sí, tenim bé. Jo m'anava a rentar les mans perquè m'està agradant molt aquesta farina amb aigua. Això es menjava abans. I ara? I serveix de cola. No havia vist el meu carregador? Hola, que això... Això és el carregador. No sé si enfoca o no, però és el meu enganxe perquè està tot trencat i es basa bàsicament en el loctite, el cordill i la cola calenta. Serà molt inestable. Sí, però carrega. Vull dir... Vale, a veure, s'ha de deixar reposar una estona. Això està... Diu unos minutos. Per tant, interpreteu. Posa l'entrar. Què vol dir unos minutos? Però... Aquí tenim la nostra bola. No, això és un tutorial. No. Tutorial, sí. Tutorial, segueix això. Ah, bon any. Bon Bon 2020. Uau, nova dècada, eh? Hola, com has crescut. Ja. Que com a mínim no estàs en coma. Com a mínim. Tens una targeta de crèdit? Tinc la Una sanitària. targeta de crèdit. No, que queda feo. Amb el DNI, això. Amb el DNI. No, que el DNI surt ofert ja. Aquí tenim el nostre fill. És així. Sí, paper de forn. Ben interessant. Jo també l'estic. Treballen aquí. No, es dedica a embrutar i jo a netejar. Molt bé. M'agrada aquesta descripció de la vostra amistat. Sona. Sempre pots fer que ho així per aquí. No ho facis. Què passa? La dona Montserrat. Ui. Faré un plan artístic d'una gota d'aigua, espera. No, sisplau. Diré sisplau. Bueno, ara la llita ella. Sí. Jo pensava que ho volia. Tu, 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 tu. Tu, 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 Sí, és la Carla. És la Carla. M'agrada que no tenim res. És igual. Tun, tun, Tomate tun, tun, frito. tun, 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 tururú. Tururú. Espera, espera. Avui? No sé quina cara posa. No l'he mirat, perquè estava a teatre. Déu que l'any que ve. Saps que en tots els vídeos m'agafon? La pizza vegetariana tampoc. Però bueno. Per què? Jove. Ah, vale. Molt bé. Al igual. Bueno, poseu molta... Si et consola saber que les anxoves no pensen gaire. Home, no em consola, però... Quines combinacions de menjar raro disfrutes? La Laura li agrada pinya amb pizza. A mi també. A veure... Tots la roda. Ja!
No, la Laura fa una enquesta per Instagram i van sortir que eren la majoria. No, perquè estan amagats. Sí, claro, no. Sí, Anna, oprimits. això és democràcia. Vam sortir i ara tu no pots dir que la democràcia no val. Jo crec que la paraula No m'hi ofensa en ningú. el vocabulari de la Laura és oprimit. A vegades em pregunto si realment... A vegades em penso que és intel·ligent, però se'm passa molt ràpid. En el meu cap la Laura és intel·ligent, però és que últimament estoy dient cada cosa que dic, Laura, sisplau. Si hi ha hagut la Tercera Guerra Mundial, volem dir que estem presenciant les inicis en aquest moment de la nostra vida. Que estem al mig, eh? Tu creus que si estem al mig? Ja. Ja també vaig al vídeo. Ens mudem en Japó. No. No, que allà van caure dos Sí, bombes. home, ja. No hi ha lloc segur. No. Però s'ha acabat? És així. A la Laura. I can show you the world. La No secció. s'entera? Heu vist? Uau, quin plano. El formatge està com en bombolla. I està així Faràs al la fons. cuina com un spa. Tinc molta gana. 2, 1... Adéu.